Unids, Gawain de Gawainas, Dimani de Dimanias, de Dimonions, Levo Pare Momaro I això. Bravo, bravo aquest Dimonio! Bé, que dir, sempre xerrar un pot de, del bar, de lo que es fa a la vila, de lo que és la llata, recordar sempre les nostres arrels. Ser matances, anar a pescar, totes aquestes coses que vulguin o no, podem voler fer res a la terra. Que realment és d'aquí on mos sortim tots. Bueno, estic un poc nerviós, a part de per fer pregó, perquè avui tenim un detall més important de l'any. Ho espero a tots, ho esperam a tots. I bé, que dic a més, que molt d'any d'en Estomeus i les Tomeves, i que visca Sant Bartomeu i que arrenquin les festes i que no s'aturin mai. No diré res de tu, no. Va, arrencant tot el punt, Tomeu, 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 i li pegant foc en això, Tomeu, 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 Tomeu.